Pelaelles, què tal estem? Com va l'assunt? Fa unes setmanes em digueren que la red social Twenty va a xapar, va a tancar, a arrear el finiquito ja, perquè ja està bé i no queda ningú ja ahí. No lloren por mí, ya estoy muerto. Recordeu que Twenty era una red social pareguda al Facebook, però en plan 2.0, no? En la qual els usuaris de entre 13 i 18 anys majorment, dic majorment perquè algun figura n'haurien per ahir de 22 anys en plan oh, xiquetes, moca... I jo quan vaig entrar d'esta terrible i lamentable notícia vaig dir, hoste, tinc que fer un vídeo comentant les fotos i aprofite que els meus subscriptors no saben res de mi i teniu que saber algo de mi i de la meva life. De manera que decidí fer este vídeo per a comentar les meves fotos quan jo era joven, juvenil, i aixina me conegueu la meva cara, perquè jo no tota la vida he sigut tan aixina de... esplèndido! Però bueno, deixem el de rotllo ja, i anem directament a comentar les meves fotos, que sé que esteu ansiosos per veure-les. ¿Cómo conocí a vuestro Renault? Podeu observar ara mateixa que tinc una foto artística, no? No m'ha pegat una hòstia sobre el, contra el piso, sinó jo és que feia breakdance. Jo antes m'agradava revolcar-me sobre el piso i fer ahí les meves virgueries i les meves acrobàcies ahí, torre xulón, i feia breakdance en el comedor i me feia fotos. I no sé ma mare com me permetia fer això. Ma mare me té molt consentit. És que me té molt consentit! Vull que presteu total atenció perquè en principi pareix una foto normal, no? I tres amics. Però jo ja tinc un ull verd. Que dius, hòstia, Renau, sí que t'agradava el Photoshop, no? Me caguen l'hòstia, quin domini, no? Home, està un poc quiu com el cul, però bueno. Però, vull que vegueu la foto de veritat. Perquè és que aneu a caure's de tos. Aneu a caure's i agarreu-se de la caïda, per favor. Agarreu-vos a la caïda perquè això no té disculpa. Ixe era jo. Ixe era jo. Ixe era jo. Què me passava en les dents? Què collons me passa en les dents? Si pot passar un tren de cercanies per mitat de les dents, per favor. Bendita ortodoncia. Lleva això, lleva això ja. També me l'anàvem de festa, pues, a lo que ve a ser els pacetos, així, que serien les tasquetes, no? I pues, mos veiem fotos pues, de retrasats mentals, que podeu observar en la foto esta, que esteu veient ara. És que no sé per què mos feiem aquestes fotos, tio. Menos mal que Twenty va tancar, menos mal que va tancar, perquè és que si no tanca, no és que tanque, és que l'han rebentat vosaltres, l'han rebentat des de dins, tipo sabotatge. I bueno, jo feia breakdance, jo anava fent breakdance per casa, qualsevol puesto m'era bo per a fer el meu pino i apoyar-me en les parets, i ma mare me dia, però tu què fas en les parets, que les tinc totes negres, jo? Res, mamà, jo si jo no faig res. I bueno, i van entrar en la maravillosa, la exitosa, era d'entrar a batxiller, no? I conforme entrem en el batxiller, entrem a lo que ve a ser els botellons de veritat. Esta és una de les primeres fotos que em vaig fer en batxiller, en un botellón, i com podeu observar tinc la cara un poquiu descomposta, un poquiu en plan de que vaig a tirar ahí lo que ve a ser l'estómago sencer. Joder, macho, és que totes les putes fotos meues són front breakdance. I tot ple de pols en el botellón, que pareix que vinga de l'obra, tio. Fijeu-se en esa foto, en els meus ulls, perquè poquet a poquet van desviant-se de la quantitat d'alcohol que tenia en el cos. Van desviant-se... Pues si vaig que el pocí... És que massa alcohol, és que massa alcohol. I que bonico serem, i que bonico serem en l'època de falles, hòstia puta, eh? De falleretx ahí, mare meua, en la visita de cortesia. Sóc el millor, tio, me caguen l'hòstia. I si eren que era fallero, vaig fer breakdance en la falla en la que estava jo. Me feien un roble espectacular que ahir n'hi haurien, pues, 200 persones o jo que sé, o potser inclús més. I el millor de tot és que el piso anava a Pallorfa. Anava, no sé, algú hi ha potat i això amollaria en ser rim, pues, perquè s'assecara el que és la vomitona, no? I jo estava ahir refregant-me el cap en tota... Me caigui l'hòstia. Jo no era normal. Jo no era normal. Però bueno, ara m'ha passat l'any de segon de batxiller, any en el qual vaig descobrir el fabuloso mundo de la comida.
l'any en el que em vaig unflar així, com si alimentant-me, com si me faltaven a mi energies, no? Però no me faltava una merda, perquè anava jo unflant-me com si fos un porc. Esta foto va començar, està bé, perquè estem unes paelles així, normalet, però ja estic un poquiu, el que passa era amplet. Estic ja que dius, hòstia, que gran, no? És ample, és ample, no? No, està gordo. I esta foto pareix que ha vingut del futur esta foto, perquè pareix que tinc 65 anys. Què me passava en aquesta època? Perquè era bató de vaquero i una camisa de jo què sé, de fer esport. No entenc com podia tindre aquesta cara de... Vaig passar de fer breakdance en ma casa a passar a fer breakdance en el terrat. Per si veia el pino i em cauia per matar-me ja de veritat. Mireu que sexy. Però és que jo era un sexy també. Jo era un sexy. Quan deixia de festa jo era un sexy símbol. Me comprí unes lentilles verdes. Mira, que cara de bribón que tinc. Me pegat també per olar-me els soacos. És que, però què signifiquen aquestes fotos? Así ya comienza a unflarse-me un poquet lo que va a ser la papada y me posaba un aparato ya damunt y vamos, que estaba ya, estaba horrible. El meu amic ahí tot arreglat, yo quina cara de porc senglar que faig, quina cara de... Vos xure, que en esta foto soc cagat amb ma abuela, però cagat, eh? Una foto, ojo, una foto en la qual ix bé, però pareu-se el cul, perquè ixa nit decidirem fer el ball de Will Smith i Carlton en El Príncipe de Bel-Air, este que és del de... Txan. Bueno, no mos el cante, millor el vegueu, perquè és que mos feren un videoto, triomfarem en la sala. Hòstia, ahí hauríem de tindre 3 litros de ron en cola en el cos. I els professors mirant, perquè això era la gala d'aquest curs. I després d'este ball, pues, la borratxera anava en augmento, no? Anava en augmento i així anava a acabar la nit. Jo, en l'autobús, en plan... que estic lluitant per respirar. Aixos pantalons anaven a rebre un esclafit que anava a rebentar tot el món. Però bueno, després de tota aquesta festa, va passar, pues, el selectiu, en el qual podem veure aquestes fotos, que jo estic ja gordo, no? Estic enorme, estic una bola! I m'anem a Mallorca i tenirem més fotos sexys, en plan... Que guapo que era, que guapo! Que això va com és suat. I vam arribar a l'estiu del 2010-2011, crec, en la qual se me va formar la papada més gran que podeu trobar-se en la història, perquè jo en la mar no podia ofegar-me mai en la vida, perquè així tenia un sol avides que si m'ofegava aniria a flote. Bueno, jo feia cares de... Jo crec que estava mal, jo estava mal en aquella època. Això quina cara és, tio? Ale, paelleta! Hòstia, però mireu-me el melic! Però quin melic que tinc? Digueu-me que aquesta no és la cara més sexy que heu vist en la vostra puta vida. Però bueno, afortunadament vaig fer esport i ja estava un poquit més flaquico, ja tinc la cara un poquit més, no sé, estirada, com podeu observar així. Bueno, així no, així me l'has patxurrat per a dins, però bueno. Continuarem emborratxant molt més que mai, com podeu observar en les fotos, però jo ja estava un poquit més en menys pes, ja m'havia llevat 20 quilos de damunt. I ja està, i esta crec que és una de les últimes fotos que podeu trobar en el meu 20. Jo i Jimmy de nombre, en una camiseta de pa negrita la mia, fent honor a Ron Negrita. Però bueno, espero que vos hagi agradat el vídeo, espero que hàgiu vist la meva evolució, no? Des de més o menys del 2010 fins a l'actualitat, en el qual heu pogut veure un augment de pes i podem fer un gràfic i tot. I la conclusió que puc treure d'això és que massa garrofes, massa borratxeres, massa alcohol, però molta festa, això sí, això sempre. Espero que vos hagi agradat el vídeo, doneu-li a like si vos ha agradat, si vos agraden les meues papades i si vos agraden els meus ulls verds i les meues ganes de bailar breakdance. Així és que mos veiem en el pròxim vídeo. Passeu una bona setmana, cuideu-se i a fer l'amor. Ale!